Venc a cercar feina. Clar, a una empresa de treball temporal que vol venir a cercar caragols. Com es diu? Mem, com pot ser que no me conegui si jo vaig ser president? Punyeta! President de què? President de s'escala. No. President de sa comunitat. Sí, senyora. Ah, i què més té president de sa comunitat que president de s'escala? No, punyeta, de la comunitat autònoma de les Illes Balears. Sí, clar. I jo som una princesa, no te fot? Vinga. Quins estudis té? Miri, jo vaig estudiar economia, empresarials i tenc un curs de decoració de palauets. Molt bé. Que té possibilitat de viatjar a l'estranger? Ai, no, és que un jutge m'ha pres el passaport. Clar, com si jutges no tinguessin altra feina que fer que robar passaports. No me dirà que també la Guàrdia Civil li ha robat la granereta d'esvàter, no? I doncs sí, me cregui ja. Economia empresarial. Miri, sí, tinc un lloc de feina. Això, llocs de feina, Sí. riquesa, punyeta. Tinc un de comptable en els jutjats. Ai, no, jo en els jutjats no hi tinc cap feina, perquè, miri, jo no he fet res. Ai, que n'has de triat, Miri, en tinc un altre d'inspector d'Hisenda. Ui, no digui aquesta paraula. Quina? Hisenda? Hisenda? No. Hisenda? No, basti ja. No, Ja està, tranquil, mira. Tinc una de president d'Espalmarena. Senyor Mates, que sí que l'havia reconegut, que era una broma, Senyor Mates? Bé, següent. Tinc temps que perdre.